M'he perdut. De Juanolo. L'altre dia, en Cargolet es va despertar de bon matí i, com que lluïa el sol, va pensar que treure les banyes i fer una llarga passejada serien una fantàstica idea. Dit i fet. I pensant en les seves coses, es va posar a passejar. Va passejar per aquí i també per allà. Passejar i passejar. I tan distret anava pensant i passejant que de cop i volta es va adonar que s'havia perdut. Oh, em sembla que m'he perdut. Va exclamar en Cargolet. Si casa meva haig de trobar, hauré de preguntar. En Cargolet així ho va fer. I, al cap d'una estona, quan es va trobar un peixet, li va dir: Hola, peixet. Crec que m'he perdut perquè vaig una mica distret. No has pas vist casa meva per aquí? No, però si vols, pots quedar-te al meu estany. Li va contestar el peixet xipollejant. Moltes gràcies, peixet, però continuaré buscant. Després d'acomiadar-se del peixet, en Cargolet es va trobar un llop que mandrejava. Hola, llop. No has pas vist casa meva per aquí? Va preguntar. No, però si vols, pots quedar-te a la meva cova. Va contestar el llop, mig adormit. Gràcies, llop, però continuaré buscant. En Cargolet va seguir el seu camí. Hola, perdoneu, no heu pas vist casa meva per aquí? Va preguntar en aquesta ocasió a unes abelles que recol·lectaven mel. Doncs no, no l'hem vist, però si vols, pots quedar-te al nostre rusc. Van dir les abelles sense parar de volar. Gràcies, però continuaré buscant. I en Cargolet va girar cua i va seguir el seu camí. Fins i tot es va enfilar dalt d'un pi, on va trobar-se una família d'ocellets. I és clar, ja que hi era, va tornar a preguntar. Hola, no heu pas vist casa meva per aquí? No, però si vols, pots quedar-te al nostre niu. Va contestar piu-piu. Moltes gràcies, però continuaré buscant. I baixant del pi, va seguir el seu camí. Hola, granotes. Va dir el Cargolet en trobar-se unes granotes en un bassal. I per enèsima vegada va repetir. No faig més que preguntar, però ningú no em sap ajudar. Vosaltres no heu pas vist casa meva per aquí? No, nosaltres tampoc no l'hem vist, però potser l'elefanta et podria donar un cop de mà. Té una memòria increïble i es recorda de tot. Moltíssimes gràcies! I tan ràpid com pot moure's un cargol, en Cargolet va anar a cercar la senyora elefanta. Finalment, en Cargolet va trobar l'elefanta i després d'explicar-li el seu problema, ella va dir: Ho sento molt, però jo tampoc no ho sé, encara que sí que sé qui et podria ajudar. Ho has de preguntar al Bernat Ermità, que viu a la vora del mar. Ell és el més vell de per aquí i ho sap pràcticament tot. Gràcies, elefanta. Sabia que podia comptar amb tu. I tot dient això, en Cargolet se'n va anar a la recerca del vell ermità. No va fer falta gaire estona i en un tres i no res, en Cargolet es va trobar el Bernat Ermità, que sortia de la mar. Quina il·lusió de trobar-vos! Va dir, tot explicant el seu problema amb tots els ets i uts. L'ermità va escoltar la seva història i, quan va acabar, se'l va mirar. Va fer un petit somriure i va exclamar: És clar que ho sé! Com podria no saber-ho? Més que distret, estàs distretíssim. La portes a sobre, com jo. Encara sort que t'he trobat. Va dir en Cargolet. Després de tant preguntar, estic esgotat. Però, gràcies a tu, a la fi podré descansar. Gràcies, senyor Bernat Ermità. De res, amic, i bona nit!
li va contestar l'ermità fent un gran badall. I tot dient això, tothom se'n va anar a dormir, perquè l'aventura del cargolet despistat ja s'havia acabat.